Per mi és algo que em fa estar realment molt en pau amb mi mateixa, perquè realment trobar una feina, no, on et puguis sentir útil, no solament valorada, és algo molt important. Aleshores, per mi, la trajectòria que porto, 14 anys en el sector, i poder estar contínuament treballant amb la mateixa il·lusió que des d'un primer moment doncs, vaig començar, per mi realment és que no té preu. En 35 anys de fer les coses amb el cor, realment es nota la impremta que es deixen els pacients quan et porten després de tants anys els seus fills, et porten els seus pares, confien cada any en tu per les seves revisions. Aquesta empremta que els hi deixem a les persones, també les persones ens les deixen a nosaltres, perquè realment és un significat molt gran de que el treball s'està fent molt bé i esperem continuar-lo fent igual de bé. El missatge que li vull donar és que continuïn treballant igual de bé per uns 35 anys més i que jo ho pugui veure.